és dimecres 25 de novembre de 2015 i vaig camí de Mataró. El motiu d'aquest viatge és per veure un tal Isidre Ferrer, que el proper dia 6 de desembre vol batre el rècord de mitja marató, però amb un petit matís. Isidre té 80 anys. Vol batre el rècord de Catalunya, ja pot ser el d'Espanya, i em fa molta gràcia poder reoferir aquest petit vídeo en homenatge precisament a la seva trajectòria i sobretot que als 80 anys encara pugui estar amb aquests ànims i aquesta empenta per fer una mitja marató. El motiu de que pujo avui, en dimecres, és simplement per fer una xerradeta. Així el dia 6, que tornarem a pujar, tots estarem més posats al que és la cursa. I bé, espero que quan tot estigui finalitzat, editat i penjat, sigui del seu agrat. Isidre, va per tu. Enhorabona, noi. Que tinc la idea de com que vaig fer el campionat de Catalunya, del mig marató, i vaig fer 2:16 i pico, aquí a l'escala. Ara deu fer uns 4 mesos, no me'n recordo ara. Sí, que vas dir que et va anar de 3 mesos, no? I per culpa de 3 mesos no vaig fer cap rècord, perquè, esclar, està de l'any 2007 o 2008, està a 2:23, els de 88 per amunt. Sí. Clar, jo no els tenia 80. Llavors no m'entrava, està amb els 75 que no. I ara veig en cor de fer-ho perquè com que sé que tinc més bona marca i està a 2:23 i ja té 80, doncs vaig a veure si es puc lograr. I el que trobo estrany és que en el campionat d'Espanya vaig buscar els rècords i no n'hi ha de rècord de 80, és de 75. Clar, si no hi ha rècord, també serà rècord d'Espanya, suposo. Si hi ha categoria de 80, sí. Clar, perquè no hi ha rècord, perquè no hi ha contingut. Perquè en veterà, fins quan arriba? Fins que... Fins a 100, s'ho vol anar fent. Que va de 5 en 5, no? De 5 en 5, sí. Clar, llavors jo vaig mirar amb un amic meu que es diu Salvador Carbonell, vaig mirar amb Salvador Carbonell els rècords com estaven, que és la penya aquesta que vaig jo a córrer amb ells, que és una penya, no és un club. I llavors vam mirar els rècords i vam mirar que estava a 2:23 i pico, no me'n recordo el pico. Diria que fet 2:23 també és rècord, perquè hi ha un pico. Sí, bueno, però llavors vam mirar el d'Espanya i no hi ha rècord. Així es vol dir que si fes el rècord d'aquí de Catalunya, potser valdria per Espanya. Tot el ja vaig fer d'Espanya. Ja vaig anar l'any passat, però va ser un desastre l'any passat perquè va ploure. Si no havia plogut mai, ens van dir, no havia plogut mai, vaig anar jo, va ploure, hi havia 4 llits d'aigua al carrer, no es podia córrer, no sabies on te trepitjaves. Una hora, vaig fer 2:25, però esclar, és que no es podia córrer, no es podia córrer, de cap manera. El diumenge em van atropellar, una noia, passava així pel costat per la vorera, i al veure que passava, es molesta una mica que passi, i em va fer així i em va fotre quasi per terra. Aquest diumenge ja vaig fer 10 quilòmetres i vaig anar a agafar el pas de marató, i anava molt tranquil, molt tranquil. No vol dir que després vaig apretar, a partir dels 6 quilòmetres vaig apretar, i vaig fer una hora 4, però esclar, vaig anar a 30. Sí, clar. Jo vaig anar amb una parella, un noi i una noia, anava amb ells, sí. Anava esperant perquè no podien, jo anava fent. Però si només que passi una hora 7 i una hora 7 ja ho rebaixo. Si vaig a buscar la marca sense buscar cap temps, allò dir, una hora 7 i una 7 són 2:14, 14 i l'últim quilòmetre fava, i baixes i faves.
Es pot baixar, jo dic. Sí, jo penso que passaré una hora 6 als 10. Una hora 6, cada 10. A veure si et podrà Perquè el aguantar. pas que aniré. A veure si et podrà aguantar. Sí, ara jo la sortida, jo surto l'últim, jo em poso a l'últim tot, com no hi ha ningú surto jo. El dia 6 hi ha una noia que vaig acabar amb ella, que la vaig atrapar, jo vaig sortir més tard que ella i la vaig atrapar, em va agafar un minut d'avantatge perquè jo però vaig atrapar, però esclar, llavors ella va córrer amb mi i vam arribar junts a la meta. Junts a la meta i em coneixia i em diu que no ho farà més el que ha fet, perquè cada vegada que l'atrapava feia un tirón, clar, va arribar arrebentada. Entrenava pels carrers, només faig asfaltat, el dia vaig córrer carrera i alguna cosa així, perquè és on es pot fer per no trencar-te. Només faig sorra, cansa més. Ja porto una pila d'anys corrent la sorra i em va bé. Jo me'n recordo un any que vaig lesionar i estava apuntat per al Marató de Girona i passava en el Pirinari. Una fibra, se'm va trencar una fibra. Sí. I vaig anar a la platja un mes, faltaven 3 mesos pel Marató aquest, un mes, i al cap d'un mes no sentia res. I bueno, llavors li vaig dir, vaig a provar una carrera de 5 quilòmetres. Vaig tornar a córrer, vaig sentir per 5 que plego, i vaig plegar perquè, i per cert que hagués fet un temps tremendo, perquè anava molt bé, però vaig plegar. I vaig tornar a la platja 2 mesos més. I al cap de 2 mesos vaig sortir al marató aquest, el de Girona, el de Girona, que és dur. No he fet mai. Sí, i vaig fer 3 hores i uns segons. Van venir uns companys meus de les pistes, demanar ajuda al quilòmetre 30, i no vam poder aguantar el ritme al final. I van venir al 30 a ajudar-me. Allò va ser gros, jo era més jove, tenia 50 anys i pico. Les teves millors marques són als 50 anys, sí, sí, dels 45 als 51. Aviam, 100 quilòmetres què? Tinc 9,47, a 6 quilòmetres, anava 6 a 6 minuts al quilòmetre anava, que 10 hores són a 6. Sí, bueno, jo 100 quilòmetres també vaig fer aquests de... Sí, se m'adava bé, les distàncies. M'agrada millor les distàncies llargues que les curtes. Jo mateix... Que la marató. Jo mateix ara, des que surto fuixat de començament, les curtes de 5 quilòmetres i així es va molestar una mica, però també les faig. Calento bé si les faig. També serveix per tancar el ritme, per tancar la monotonia del fons. Sí, bé, vaig fer un 3.000 fa poc, aquí a Barcelona Sants, un 3.000 que no ho esperava, però és tan bona marca. Vaig fer 5 i alguna cosa, a 5 minuts quilòmetres vaig anar, els 3.000 quilòmetres vaig fer. I ara n'hi ha d'altres proves, no sé, per la milla i tot això, per fer la millor marca. Sí, vaig fer una milla també, he fet 2 milles, però, esclar, 8 i alguna cosa, sí. Però el rècord de Catalunya i tot això no ho has mirat? No, tot això no miro res. Jo només miro, he mirat els mig maratons, 5 quilòmetres, sí, perquè tinc medalles de campió de Catalunya, de 5 a 1, de l'any passat. Penso que... Te'n recordes? Als anys 70 i 80 hi havia molta gent gran que corria, de 80 anys. Jo me'n recordo que hi havia d'Igualada i nois per aquí, també de per aquí. De 80 anys... Que inclús sortien abans de la cursa, Abans de la cursa sortien, per no fer nosa, el que dius tu, perquè, clar... Sí, ja. Sí, però eren un grupet... Sortir, tal com s'ha de sortir, no surten. Surten més tard, abans, el que sigui. O abans, sí. Sí, però llavors ja no t'he dit això, no t'he dit. No, més que per no allargar la cursa, clar, perquè a vegades si una persona que fa 2,50 amb una mitja, potser... Si tota l'organització ha d'esperar aquest noi, mentre que vull dir, llavors el deixen sortir una miqueta abans... Sí, alguns van sortir abans, però no tenien 80 anys tampoc, tenien 76, 77... Jo sé que estaven al voltant dels 80. No, és que 80 anys... Jo no veig. No veig, amb el copet d'Espanya no hi ha ningú. No hi ha cap rècord, no hi ha cap rècord, que vol dir que no hi ha cap que vagi. Tenen por. No, por. Tenen por, que han d'estar bé, perquè... Sí, tenen por de fer l'últim. Esclar, que té una cosa, és molt difícil fer l'últim, Escolta, que jo estic fent l'últim ara, A totes les curses que vaig, faig l'últim, No, fas l'últim perquè t'has per un postulat, però si no el pares no el fas l'últim, No, jo surto a córrer, crossos, milles, qualsevol cosa que faig per allà baix, arribo l'últim i t'empanxo, Bueno, sí, però vull dir que és molt difícil fer l'últim,
Sí, soc, sí. Ah, vols dir que... No, perquè allí no hi ha tanta gent com aquí. Ah, per què? Aquí surten... Perquè si n'hi hagués 1.000 tios, fer l'últim és dificilíssim. Sí, perquè hi ha molta gent que És tan camina. difícil com fer el primer. No, estic parlant, si passa una milla, doncs llavors surten 12, 13 persones, llavors clar... Ah, però llavors ja canvia. Però jo fent milla tampoc faig mai l'últim. Per l'últim, quart d'últim, que fem una milla. Sí. No faig mai l'últim tampoc. I hem sigut 60-70. 5 anys així, em va atropellar un cotxe a la muntanya. Va atropellar un cotxe i em va trencar tibia, però no el turmell, en rodó. Clar, bueno, parar. Estava preparant justament el campionat del món de Sant Sebastià i no vaig poder anar. I llavors aquell temps corria a menys de 4 quilòmetres. Mira, allà vaig haver de plegar uns anys. Aquí vaig passar un temps que tampoc vaig córrer. Després no me'n recordo quan vaig començar, però així. I ara, la mala sombra, que em van donar un copet, no vaig fer cas, em vaig pensar que no era res, se'm va infectar tot un clau. Sí. O potser es va moure una mica i tot. Es va infectar i a corre cuita el metge. Perquè estava infectat. Si no, nyaca. Sí. Adéu cama. Com ja ves. I em va haver d'operar fa un any. Ara fa un any i... Sí, un any, un parell de mesos. Un any, un mes així. Que em van operar. I em van treure tota la placa, em van netejar la cama i tornar-hi. Com bé. Sí. Això també és mala sombra, no? A cap de 25 anys. Com mala sombra, no sé. No arribaran a la seva llar. No, pas. No arribaran. Què anaves amb això tot el rato? No. No, això no. Va lleuger, eh? Molt. Que sí que va lleuger. Vas cap allà? Aquest tros aquí és bo per córrer, endavant i darrere. Què ha passat la màquina? I sempre cors aquí, no, dius? No? Sempre cors aquí. Sí, però vaig estar al final, eh? Al final és 2 quilòmetres i pico. Anar i tornar 4, 2 voltes 8. Ja està. I fas 8 quilòmetres per sorra. 2 voltes, eh? Sí, 8 quilòmetres faig. 7, 8, 7, 8. Eh? És el fondo que tinc. Això carrega molt, eh? Bueno, Digo, bueno. jo estic acostumat. A mi que res més anar fora. I això fas cada dia? Cada dia. Menys un dia abans de córrer, festa. Portem 2 minuts corrent per la sorra i jo ja no puc més, eh? I l'Isidre diu que fa 8 quilòmetres cada dia per la sorra. No ho sé.
Torral de los Batos, 2:45, marató. En fi, i 10.000 metres, com fa molts anys tenia 35, 34. Sí. Aquest any, 10.000 metres, 58, 8. Sí. Mig marató, a Granollers, 1:22. Després, en pista, 16:40, o 17:15, no m'acordo bé, Sí, deu ser 17:15. 16:40, no sé si ho és a Badalona, però recordo 17:15 segur. 5.000, pista. Però esclar, aquest any, aquestes marques no en surten, perquè no tinc 50 anys. Però, vaja, la 58 sí que és d'aquest any. D'ara fa 3 setmanes o 4. Sí. Bueno, els 100 quilòmetres, 9:47 a França, als Alpes, per allà aquelles muntanyes. I, bueno, no sé què dir-te, per haver fet tantes de carreres, que com les millors marques, aquestes són molt bones, ara. Com més jove en té millors, però... Ale, que ha anat bé, eh? Ja està cansat. Això de la platja no. Però si has de venir allà a Baixató i tornar, què? No, sí, m'he quedat aquí perquè no podia més. A Baixató torno i com Ripoll torno a repetir. Torno a repetir. Ara ho entenc, eh? Què entens? Té força. Si sol córrer per aquí 5 minuts és el mateix. Jo tinc que tenir suar jo ara, perquè he fet poc. Però la sorra, si fa calç, se suau. Hosti, se sua. Jo m'haig de posar el plàstic, se suau. Jo vaig fer una Poso el cursa... plàstic que sobre, llavors suo. Vaig fer una cursa per platja a Calella, A Calella? que feia la cursa de Reis. I eren 5 quilòmetres, que no eren 5 Però quilòmetres. jo he vist la de... I vaig acabar. I el dia del marató descansé 2 dies abans de sortir. De matar-ho. 2 dies. Faré bicicleta un dia i l'altre descans total. Què És el que em sembla. Puc posar 10 metres, ara posaré 1.000 metres. Però faré fluixet per no suar. Si no suo. Anar fent fluixet, Veus? Si no suo. Faig cama. Fas a poc, velocitat, a poc, velocitat, a poc. Entens el que vull dir? Jo no podria. Jo a casa no puc fer aquestes coses. Sí, si no surto a fora, si no em toca el poso- sol, em toca... Em poso els auriculars aquests, aquí, i veure la tele. Vaig anar al marató d'Alicant, amb els aquests, va ser fa 2 anys, em sembla. Que vaig fer un bon temps, també. A córrer, el 6 d'enero. 6 d'enero. Després de l'operació. Com els noms Mira, catalans, no? Catalans. 1 hora 6 Que ho fan molt, els igual a 10 quilòmetres. Tot això, 5, 10, 8, 10, veus? Al febrer, veus?
Aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, al febrer. Ara 7. 7. 7, 8, 9, 10, 11. 1 hora 3, 1 hora 4, 1 hora 3, 30. Tots els carrers són una mica no tan bones per culpa que fes més carrers del compte i llavors ells d'anar fluix. Saps què vull dir? Però vai, no són dolentes, veus? Vilanova del Vallès, bueno, depèn dels terrenos. 1 hora 36, 30, Badalona, Això eren 15 quilòmetres, Badalona. Badalona, 15. I això és aquest any, Si plego no l'apunto. No. Per què no? Perquè si plegues no val. Haig de fer 100 carreres. Sí. Va. És que no puc fer enganyar-me jo mateix. No, però a vegades... No, jo plegar no he plegat en cap. Pots plegar l'últim metre, allò que caus i no he plegat en cap ni penso plegar mentre es pugui. Que està pagat. Està pagat. El Cross de Belgrat, que m'he apuntat, apuntado. A la ciutat de Cerdanyola, apuntado hoy, m'he escrit. Viladecans, que és Campionat de Catalunya, em penso, pagat. Joan Despí, pagat. Metró apuntant gratis, també la correré. Masnou, hi estic apuntat. Gramenet, estic apuntat. Sant Silvestre, el 31, apuntat. I acabo en 104 carreres. Però com és que fiquis pagat? Pagat vull dir que ja està pagant l'inscripció. Però jo a tu te la donaria gratis. Jo t'apuntaria gratis a tu. No em volen apuntar, ja està pagat. Volen apuntar. No volen apuntar gratis. Ja pots reclamar el que vulguis. Ja ho hem intentat, no. És de por, Sí. T'has de compte quantes carrers tinc? tinc? No diu això. No fan res gratis. Com els nens petits. Si això és un negoci, el córrer ja. Ja ho sé, però a veure... Sí, que tu estiguis en una cursa té que ser... no sé... Sí, però no... I ni categoria tinc. Si no és campions de Catalunya no tinc categoria. Perquè la categoria em posen... Segur que ni deixen córrer, algunes. Em posen 60 o 50 anys, clar. Llavors no tinc categoria. El que passa que el dia que és Catalunya sí que tinc categoria, per federat. Però ara perquè li deien al mestre. No jugo mai de campionats. Ell ha estat professor de campionats. Els dissabtes. Jo vaig anar a l'escola d'escacs. Ara jugarem un dèmol de... Veus? Cuerpo... Ell juga. Sí, a vegades si no t'agafa el telèfon és perquè està jugant als escacs. Mira, veus? Una Elo de 2000. Ara fer una partida. Però mira, són ràpides, s'ha de tenir molta visió. Una ràpida, S'ha de tenir molta visió. Ara com jugui... Veus? No te veu què? T'ha de sentir cloc-cloc. Sí. Aplegat perquè li anaves a fer... perquè he guanyat. És que... Aplegat perquè... És que li estaves fent acorralando al rei. És que has hecho jaque ja. Sí, no, aplegat perquè perd. Clar, perquè si li baixes... 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6. Sí. Però que estàs jugant amb un altre, noi? I millor posició. Estàs jugant amb un altre o amb la màquina? Estic jugant amb un altre jugador. Amb un altre jugador. Que es diu Celín. Celín, sí. Estranger. Sí, ell està associat amb els escacs. De 5 minuts. Jo he deixat un peó per arreglar-ho. Sí, ya lo he visto, ya que has dejado el peón ya. Lo he hecho totalmente. Y luego ibas a dejar otra pifia pues remuntar, con el caballo ibas a meter... Ara esclar, si tira el peu avall és bon i tinc avantatge, entens el que vull dir? No, d'això, jo vaig anar als campionats d'Espanya, t'ho explicaré perquè m'arregla molt bé això. El campionat d'Espanya amb l'afició catalana.
L'any no me'n recordo, vaig anar a València. A Però tu València, venies de les... a la pista coberta, a fer els 500 i els 3.000. Però que tu no feies això. Els 500 i 3.000. Jo, com que només feia maratons, no feia llargades, grans distàncies, pensava que m'estomacarien de mala manera, perquè, escolta, tu, vaig fer coses curtes. Bueno, i arribo allà, el dia de córrer, i me'n vaig cap al vestuari, i la gent d'allà que s'hi frega les cames, que tot el que gira, que llavors bots de no sé què. Allò era un paquet de parats d'aigües que bevien que no sé què bevien, és igual, jo no portava res, només el canviava i ja està. Bueno, en canvi, i cap a calentar. I arribo a la pista i penso, ai, pobre de mi, amb tota aquesta gent, tu, pobre de mi. Poc, sortia uns 500 metres i a mi la pista em va semblar molt maca perquè com que, a més que jo havia fet bicicleta, en recordes, al velòdrom, i la pista aquesta que feia aquesta baixada m'agradava. Bueno, i vaig sortir, i així vaig sortir, em vaig posar la cua. La cua però vaig col·locar ràpidament al tercer puesto, a la cua. I als 1.500 metres, no sé quantes voltes eren, però ara no me'n recordo fixament, eren 200 metres cada volta més o menys. Bueno, resulta que llavors, jo, com que era el meu estil d'anar a roda, i com faltava una volta per acabar, no sé què vaig fer, pum, vaig marxar. I vaig fer un tirón i es vaig agafar 30 metres. I no van agafar més. Com si anés amb la bici. No em van poder agafar. I llavors vaig guanyar. Bueno, jo vaig pensar, que és més estrany guanyar això. I vaig guanyar, bueno, tothom content, des de Catalunya, tu diràs. Tothom content d'haver guanyat el campionat d'Espanya de 1.500. Veterans de la meva edat, no em recordo que tenia fixament. Bueno, i llavors res, cap a dormir, veure les proves, i l'endemà cap al 3.000. Que jo vaig estar rumiant, coi, m'ha sortit bé això. Jo vaig pensar, amb el fondo que tinc, 3.000, en vez d'una volta els hi fotrem dues. Sortirem dues, vaig pensar entre mi, però no vaig dir res a ningú. Vaig anar a la meta, l'endemà, cap als 3.000, i els entrenadors dels altres equips, els hi deien, vigileu que no es faci el mateix, a l'última volta no es faci el mateix. Jo vaig sentir-ho, i vaig pensar, ens fotré dues. I llavors jo vaig sortir amb el 3.000, com faltaven dues voltes, i els vaig agafar un altre tros i ja no va agafar més. Per el fondo que tenia, i vaig guanyar els dos campionats. I la Federació Catalana, bravo! Content tots els que anaven tota l'expedició. L'expedició catalana, És que no pensava guanyar jo, perquè jo no feia velocitat. Mig fondo, feia fondo del tot, llavors en aquell moment feia un marató cada mes, però tenia tant de fondo que els agafava avantatge, per més que tiressin, corrien igual que jo, i aquell tros no me l'havia recuperat mai. Clar, i com la volta feia com el velòdrom, t'imaginaves que anaves amb la bici, no? Sí, perquè com que jo havia començat de motor en bicicleta, aquesta penalta anava estupenda. Ja em vaig llançar jo. I tu ja sabies com que anessis amb la bicicleta. Sí, com si fes bicicleta, tu. Pues vaig guanyar el 1.500 i el 3.000, aquests dos campionats. El que passa que les medalles s'han perdut amb els canvis, tot això.
La cursa serveix per complir reptes esportius i reptes que van més enllà de l'esport, reptes de superació personal i que es fan també en certs casos, per objectius solidaris. Per exemple, Jorge Iván Rojas correrà després d'haver fet una porra amb els seus amics, per si li encerten el temps, una porra solidària per tal de millorar la qualitat de vida de les seves dues filles que pateixen atròfia muscular espinal. Però també podrem veure a l'Isidre Ferrer córrer la mitja amb 80 anys i de fet serà la de Mataró la cursa número 100 que faci aquest any. Un primer repte que es va posar i que després de córrer diverses curses de diferents distàncies podrà complir a la seva ciutat. L'objectiu en aquesta cursa número 100 és ni més ni menys que superar el rècord de la prova en la seva edat. Hola, estamos aquí con Isidro Ferrer Cantal, que nos va a explicar cuáles son sus objetivos cara a esta temporada. Isidro, coméntanos tus objetivos. Bueno, de momento te diré que voy a meter un récord con mis 80 años de 100 carreras al año. De momento llevo 88, esta semana serán los 90 y voy siguiendo hasta llegar a 100. Caray. Después de esto voy a intentar batir el récord de Cataluña de medio maratón el día 6 en Mataró. Espero lograrlo, porque por 3 meses no lo batía en los campeonatos de Cataluña de medio maratón. Pues esos son mis sueños. Pues espero que los consigas, cruzaremos los dedos y esperamos ver que hayas conseguido estas estupendas marcas y que consigas las 100 carreras y que estos objetivos los lleves a término. Un abrazo, Ferrer. Chao. Hola Isidro, es para desearte muchísima suerte, aunque sé que no la necesitas, para el próximo día 6 de diciembre. Mucha suerte y adelante. Isidre, vull felicitar-te per tots aquests anys que portes corrent i donar-te les gràcies perquè ets un exemple per tota la gent popular que correm cada diumenge. Tu ens demostres que no és qüestió de fer un temps o de una marca, sinó que és la il·lusió, que són les ganes, que és l'energia que tens, que faràs 100 curses aquest any i és impressionant, és un exemple, esperar-se que s'acabi la cursa només per veure's creuar la línia de meta. Per tot el que representes, moltes gràcies i a continuar. Hola Isidro, ja sé que aquest diumenge vas a batre el rècord de Catalunya de mitja marató, els de més grandets de 80 anys. Si ja també sé que ho tens de sobres, però et volia desitjar que continuïs amb aquest camí i que també facis els de 90 i arribis a fer la millor marca dels de 100, tant de Catalunya com d'Espanya, i si pots del món, doncs mira, encara millor. Vale, per molts anys. Adéu. Miguelera, tú no me conoces, pero yo conocí tu historia gracias a tu familia. Yo soy un corredor popular y amante del atletismo, y gracias a tu familia que te apoya, conocí tus aventuras y los sueños que tienes por seguir mejorando cada día y consiguiendo batir récord, pero sobre todo disfrutando del mundo del atletismo y de las carreras populares. Desde aquí, desde Mija, a más de 1000 kilómetros de donde tú estás, te quiero enviar todo mi apoyo, mi fuerza y mis ánimos, esperando que consigas todos los deseos que te propongas, todos los objetivos, y que caigan o no esos récords, sí que puedes estar orgulloso y sentirte satisfecho, porque la verdad es que no es fácil hacer lo que tú haces. Y yo desde aquí, además, quisiera darte las gracias porque gente como tú nos hace, o al menos a mí me hace darme cuenta de que con esfuerzo, con sacrificio y con tesón se puede llegar a donde uno quiera y conseguir cualquier cosa que uno desee. Así que nada, toda mi fuerza y mis ánimos, y que todo salga muy bien. Un saludo. Isidre, ens alegrem molt de que t'hagis recuperat de la lesió i et desitgem que puguis fer el rècord de Catalunya. Una abraçada molt gran i molts pernets. Bé, Isidre, ens alegrem que gràcies a la nostra petita aportació hagis pogut aconseguir el teu objectiu i puguis seguir fent el que més t'agrada. Vinga, Isidre, nosaltres confiem en tu. Nosaltres aquí t'hem ficat una miqueta a to i jo confio molt en tu. Vull que disfrutis moltíssim i que sobretot aconsegueixis els teus reptes. Una forta abraçada, guapo. Vinga, força, Isidre!
todos los récords que estás consiguiendo. Pero sobre todo, felicitarte por la pasión que vives este deporte, que es el atletismo, que tantos años has practicado. Para nosotros eres un espejo a seguir y nada, te mando un abrazo muy fuerte y que sigan muchos años. Isidre, ¿qué tal? Soy Miguel Quesada, atleta de 800, no sé si me conoces, pero todavía tengo el récord de Cataluña. Te quería felicitar primero por toda tu trayectoria de tu vida, que es impresionante. Tienes toda mi admiración y la de un montón de seguidores del atletismo. Y segundo, animarte con esas cosas que te quedan para llegar hasta 100. Seguro que lo vas a conseguir porque tienes una ilusión que no la tiene ni un junior. Y nada, a tope y a por la media maratón, que seguro que vas a hacer el récord de España. Suerte. Isidre. Ets un crac, tio. Des d'Argentona desitgem molta sort. Molta sort. Que vagi molt bé. Que vagi bé. Hola Isidre. Desde Río Running te queremos animar a que consigas este domingo en la media maratón de Mataró tu récord personal, que es el récord de Cataluña de M80. Sabemos que lo puedes hacer y estaremos empujándote todos desde aquí para que lo consigas. Calla. Hola, ¿qué? ¿Cómo va? No para, eso es la Yolanda. Ah, vale. Ya he visto el Con ese tipo de cuerpo. ¿Vas a hacer promoción? Sí. Una marca de 2:22, encara que sigui 21, perquè està a 2:23 la marca de anys. A 2:23 està. Jo, si estigués bé, segur que ho faria, perquè fa escala en aquest Catalunya. Ja vaig fer 16 i tipus, però oficialment per nosaltres se sap a temps. Doncs clar, si tot malament, 2 anys per fer. I així va. Què farem? Tenir paciència. Si falla un, ja ha de tornar-hi. No? No puc fer-ho, ja ha de tornar. Si la tinc, la marca la tinc, el que passa que en aquell moment no tenia l'edat, no tenia els 80. Ara sí. Si hagués tingut els 80 ja estaria feta. Sí, però l'haig de fer ara que estic. Molt bé, moltes gràcies. A vostè, encantat. Gràcies. Quan n'acompanyem 9 quilòmetres? Sí, 10. 10? La vull fer tota, Pues no és l'edat. Si no robamos, ja robamos. Sí. ¡Ya llegamos, Al quilòmetre 5 em donaran la botella amb pastilles de sal a dintre, per anar bevent pel camí. Està la teva filla ja, no? Sí. Al quilòmetre 5. Ja estarà ella amb el gendre i el gos. Així ara anem cap a Argentona. Jo ho posaré ja, Jo ho posaré quan passem l'estona, Bueno, molta sort,
Fort, Isidre, tio. Molt bé, ja, anar fent. Ja portem 25 segons perduts. Oh, ja està, ja. No, això és fort, que és oficial. Ja. No es compta a partir d'allò. El últim. Buonasera. Questa casa? Così, no sé què castell, no varia molt bé, i per baixar, baix davant. El teniu això? 6-18. Què? 6-18, massa ràpid. Així va. Ei. Ja trobo. Estoy mirando si va a hacer, Ahí está.
no corris, no apretis. Un altre punxadet. ¡Chao! Hola. Vale. Isidro, lo veo bien. 32.55. Qué bien. Més ràpid. Sí, 18. Llevan així, una part. Quilòmetre encara. No, ho deixo de veure El llibre. Home. Així que... No se n'entera, aquest. Aquest no, s'ha dormit fa poc, Segurament et despertava després amb la solana de la carretera. Però bueno. Molt bé. Això sí que, ostres. Guanya d'aquí a dalt. Sí, s'ha quedat poquet. Anem fent. Una mica més de la meitat. Sí. Vinga, va, digue'm. Venga, Isidra, venga, fuerte, dale. Tenía una raya acá. Venga. No hacía tiempo. Ya llevo tanto aquí. Sí, hem de tornar. Com porteu més o menys? 11. 11 sol? Sí. Ja està res, Manel. Ja.
Y después me hay que para allá, una tirada y tornar. Fondo, va. Ara vaig bé. Venga, fotógrafo, que viene. Por la derecha, por la derecha. Isidre! Adéu, guapo! Que vagi bé, Isidre! Ens veiem per la maquineta! Vinga, vinga! Sí, a veure, estem al 15. Vinga, va, Isidre! Pues no, i mira com tira, l'altre. Vinga, Càndido! Vinga, va! Vinga, Isidre, va, molt bé! Vinga, Isidre! Vinga, va! Vinga, sí. 80 anys no es compleix. Molta gent i no acaba fent. ¡Vamos! ¡Venga, Isidre, vamos! ¡Venga! Va! Centre't! Vinga. Adéu. L'última recta, com els vells temps. Sí. I amb el peto amb això. Mira, veu, Càndido? Mira, Vinga! Vinga, vinga, Isidre, vinga! Mira! Que el
prendre ple. Dóna'l. No, però t'has hidratat. Vinga! Aquest home de 80 anys, vinga! Vinga, màquina, vinga! Vinga, vinga! Vinga! Vinga, vinga, aplaudiu, vinga! Vinga, Isidre! Vinga, vinga! Una pareta d'atletisme, vinga! Vinga! Vinga, tots amb l'Isidre, vinga, tots amb l'Isidre! Compresforts 5, els dorsals 1899, el 254, el 2173, els dorsals 1899, el 254, el 2173, el 388 i el 1267. No m'ha anat mai gaire bé, perquè no estic acostumat a aquesta marca tan dolenta. El que passa que, ja t'ho diràs, amb el grip tota la setmana li passen morades. Per puta gota, que és l'important. No estava cansat, però les cames no riaven. No pots fer res per això, ja. Si no rien les cames, no fa res. Ja has penjat en un altre, ja, o no? Encara? Sí, el mes que ve a Santa Pola. Santa Pola? Santa Pola, la capital d'Espanya. Sí. Sí. Allà, allà és el dia. Allà a veure si surt, si no posa malalt com aquesta vegada. Cosa puntual, o d'avui? Sí, bueno, si anava a la sombra perquè he hagut de sortir... No em feia mal res, però no tenia força. Pues mira, nosaltres ens ho hem passat bé, ells també han pogut vindre... Tothom ho ha passat bé. Però jo per mica apurades, doncs. No, no. Una mica, poca cosa. Jo feia molts anys que no feia una mitja, eh? Com t'ha anat? Jo fatal, si he pagat 4 vegades a caminar. Com ha de ser, quan un està cansat, què has de fer? Pagar. Claro, sí, home. Bravo! Gràcies. Què, Matías? Mira, nosaltres. Isidre? Home. Hostis, s'han de fregar. Vinga, Matías, vinga. Ja m'arriba més el pal del soci, eh? Arriba més el pal. No, se pareix a mi. Hola,
Hola, papá. Bueno, vamos a ver si puedes conseguir hacer todos tus récords, todos los objetivos que quieres, que estoy segura que sí, porque eres un crack. Y venga, muchos ánimos y a conseguirlo. Y a celebrarlo. Un beso. Hola, papá. Aquí tu hija Monse con nuestra mascota Bruno para desearte que hagas esa marca que te has propuesto en la media maratón de aquí de Mataró el día 6 de diciembre y también que consigas esas 100 carreras antes de finalizar el año. Que llegues a las 100 carreras, como habías dicho. Nada, pues andaban, ánimos. Hoy te hacemos este vídeo para desearte mucha suerte en la próxima cursa del 6 de diciembre. Y que las 100 carreras que te has propuesto las vas a conseguir. Mucha suerte y muchos ánimos. Papá, he hecho un campeón, la Juanita Maratón. En cuanto a las muchas fotos que han sido mostradas por su hija Monse, las fotos de usted y otros miembros de la familia que se ejecutan, es obvio que usted es un hombre, un atleta de gran energía y el espíritu ilimitado. De Debra en Florida, en los Estados Unidos, le desea buena suerte a usted, Isidre. Besos i abrazos a Isidre. Per tots aquests anys corrent, per sempre donar un pas més, per gaudir de les curses populars, per tenir sempre el mateix esperit jove. Moltes felicitats, Isidre. Hola, Isidre. Enhorabona per aconseguir el teu repte. Et mereixes reconeixement pel teu esforç, per la teva constància, per ser un molt bon company, per ajudar-me a mi i a d'altres cada setmana durant les curses, per compartir la teva il·lusió per córrer, per les teves bromes. Espero que podrem compartir un munt de quilòmetres junts. Felicitats, Isidre, ets molt gran. Enhorabona, Isidre, t'estimem.